Com anam, jovens padawans? Benvinguts a una nova entrevista al canal, en aquesta secció que es diu Els catalans fan coses de Star Wars. Hem portat gent molt diversa, gent catalana que fa coses doncs, de diferents estils, però totes relacionades amb Star Wars. I bé, avui doncs, tenim en Òscar Pasqual, conegut a Instagram com a Manresa Trooper. I bé, em fa molta il·lusió tenir-te perquè ets un dels impulsors i l'esquad leader, no, que en dieu, del Catalunya Squad, aquesta creació recent, perquè és molt nova, no?, aquesta organització. Però bé, és un pas molt important per Catalunya, no?, per la nostra terra. I ara ens explicaràs exactament què és, com es va crear tot això, no? Però bé, primer de tot, benvingut, com estàs? Hola, bona nit. Encantat d'estar aquí. Gràcies per l'oportunitat de poder dirigir-me a tot el fandom català, també, no? Sí, efectivament. I fandom català de Star Wars, doncs estic segur que li interessa el tema d'avui, que és conèixer el Catalunya Squad aquest, per si encara no el coneixeu. Tot i que nosaltres som recents, no? Nosaltres pertanyem a lo que la mare original d'això es diu la 501 First Legion, no? En anglès, no? Bueno, Que això potser sí que li sona sí. a més gent, perquè estem Sí, parlant i quasi tothom ens coneix per la Legión 501, la Legión 501. Exacte, que és molt coneguda Organització, internacionalment. sí, creada l'any 97, 1997, ara actualment té 13.000 membres a tot el món, no? I es distribueix en garrisons, que en anglès ve a ser com la patrulla, el destacament, no? Algo així. Sí. I ells demanen que cada garrison ha de tenir un nom en anglès, no? I, per exemple, doncs hi ha la French Garrison, la German Garrison i l'Spanish Garrison. I aquí, a l'estat espanyol, doncs l'Spanish Garrison actualment, doncs, ell es va crear aquí el 2004 i actualment té uns 840 membres, no? Llavors, també dintre l'Spanish Garrison, doncs també sorgeixen una altra entitat organitzativa menor que es diu l'Squad, nosaltres que som el Catalunya Squad. I aquí a l'Spanish Garrison resulta que a l'Squad diuen l'Squad pot tenir el nom amb l'idioma que vulgueu, no? Carai, no ha de ser en anglès, no? Curiós, no? Doncs, bueno, va sorgir fa uns anys el Cierzo Squad, que no és ben bé Aragó, perquè allà hi ha un vent que es diu el Cierzo, no? També agafa Sòria, alguna altra part, el Galícia Squad, Canàries, Balear, i resulta que a poc han anat sorgint d'aquesta organització territorial a tota l'Spanish Garrison, i fins ara hi havia 9 squads, no? I, bueno, doncs el Catalunya Squad és el 10è squad de l'Spanish Garrison, és així. I hem tardat tant? Bueno, doncs hem tardat perquè, no sé, perquè ningú havia agafat encara el timó, potser requereix doncs, poder més dedicació, tenir un squad que no pas abans, que només era un gestor d'esdeveniments, que es diu, no? Jo, si vols t'explico com va anar això una mica. Sí, i tant. Abans per això, per una mica de context, que potser hi ha gent que desconeix totalment el tema i fins i tot què és la Legió 501 i això. Què feu? Què sou? Perquè sou una organització de cosplayers, podríem dir? Sí, una organització de costuming, de cosplayer, de vestuari rèplica de Star Wars, no? És així, senzillament, no? Clar, el que passa que això és propietat intel·lectual de Lucasfilm, no? Que està dintre Disney, no? I llavors, doncs, ells van decidir que podríem usar aquests vestuaris rèpliques per actes solidaris. I què fa la Legió 501? Doncs el que fa és anar amb actes solidaris sense cobrar, clar, no? Ha de ser solidari, no? No pot haver-hi ànim de lucre, doncs va a donar suport i a donar visibilitat a entitats solidàries que van, si em deixes dir, des d'una associació de protecció dels animals fins al banc d'aliments, un hospital, el banc de sang, una llar d'avis, hem anat aquí a Manresa, a Sant Padó, a l'Ampans, que són gent més vulnerables i amb problemes psíquics, etcètera. I es fan una petició, els voluntaris es mira qui pot anar, qui no pot anar, demanem només un lloc per guardar les coses segures, no? El mòbil, la cartera i aigua, tot l'altre és addicional, no? I doncs anem allà i amenitzem, fem un fotocall. Que la gent els encanta i es fa fotos amb vosaltres. També hem fet visites concretes a persones
molt vulnerables, Vull dir, recordo ara fa poc doncs, que un dels nostres membres té la seva dona treballant a l'Hospital Sant Joan de Déu i ens van dir, mira, hi ha un nadó que ha sigut setmesino, no? I que ha estat molt temps ingressat, ha estat molts dies, ara li donen l'alta. El seu pare és superfan de Star Wars i el que quan li donin l'alta al metge li fan com un certificat de la galàxia, que li donen l'alta i tot. Diu, el pare fins i tot, quan li feien un anàlisi de sang, diu que deia, ei, mireu si té midichlorianos, I van dir, home, doncs, i ens van avisar, van dir, ei, com que vingueu 3 està bé, no? Van un vestit de Boba Fett, un Star Trooper, crec, no? I van anar allà a donar-li l'alta i tal, doncs clar, això va ser molt emotiu, molt maco, no? Clar, amb això feu feliç a molta gent necessitada. I els que van, per anar a l'hospital sempre hi ha voluntaris, busquen i fan el que sigui per canviar-se i anar-hi, no? Està molt bé això, que sigui solidari. Doncs això és el que fa la Legió 501, molt bé. I Garrison i ara el Catalunya Squad. Fantàstic. I a diferència d'altres associacions que hi ha a Catalunya i que segurament que hi ha arreu del món, la 501 es caracteritza per ser la més realista, no? Per pertànyer a la 501 has de tenir un vestit que ha de ser pràcticament idèntic al personatge que veiem als films o a les sèries, oi? Sí. Ha de ser així. Es passa per un jurat, s'han d'enviar unes fotos, són bastant rigorosos, però bueno, això fa i li dona, a part de ser una organització que està a tot el món, doncs, que li dona aquest prestigi, no? Diguéssim que també Lucas i Disney també reconeix i autoritza altres associacions de rèpliques de Star Wars, però també és veritat que quan en algun lloc ha hagut de fer rodatge i ha demanat voluntaris o tal, doncs el qui avisa és a la Legió 501, perquè sap que aquí doncs, trobarà fidelitat bastant real a la pel·lícula, no? Bastant adequada, no? Clar, a mi m'agrada que hi hagi de tot, no? També tinc amics, per exemple, de Star Fans, no sé si els coneixes, que són molt bona gent, i està molt bé també que hi hagi associacions d'aquestes doncs, que qualsevol hi pot entrar així amb una sabata i una espardenya i també doncs, fan esdeveniments i són feliços, no? Però per altra banda doncs, també està bé que existeixi doncs, una organització que tingui un rigor més alt, no? Sí, jo crec que dic amb humilitat, de que tenim molts membres d'altres organitzacions, no? Que també estan a la nostra. Clar, no són excloents, tu pots pertànyer en una i... Clar. Igual que n'hi ha que fan cazafantasmes, Harry Potter, també, que els hi va tota classe de rotllo, no? Sí. Però que està bé també una que t'asseguri doncs, que, ostres, que tu veus realment els personatges i dius que ben fet que està, no? Jo crec que hi ha feina, diguéssim, hi ha actes solidaris per tots, O sigui, si tothom, tantes organitzacions que hi ha, ens demanessin alhora, no podríem passar en totes, ni amb les 3 o 4 organitzacions que hi ha aquí. Clar. I bé, has explicat una mica això, no? L'objectiu principal, però concretament el Catalunya Squad, per què és important? Mira, és important perquè, primerament perquè la gent ho volia i tenia ganes, això és important, que la gent vol tenir una identitat pròpia, no? L'any passat es va fer l'Spanish Garrison, doncs va fer un resum, lògicament, com fan, diguéssim, les empreses, totes les organitzacions, un resum de totes les activitats. Hem anat a tants hospitals, hem fet tantes donacions de sang, hem fet tantes donacions de diners a aquestes entitats, etc. No? I vam posar un mapa d'Espanya on hi havia els 9 squads i Catalunya era una taca negra, és a dir, diguéssim que depenien directament de la Spanish Garrison, que ja ho som igualment, però com que i jo vaig dir, hosti, aquí nosaltres hem de tenir una identitat, hem de tenir un nom, hem de tenir autoestima, no? A part de els avantatges que té, després que et diré, no? I, bueno, la persona que de l'Spanish Garrison, diguéssim, que era català, que ho portava aquí, doncs, gestor d'esdeveniments, va dir, mira, jo ja porto 7 anys, que és en Bernat, no? Que se li va agrair, se li va fer un sopar, tots ho feien molt bé, però va dir, jo ja porto 7 anys, això, lògicament, doncs, treu temps de la teva vida personal, de família, a vegades de la feina, i va dir, jo porto 7 anys, i ara que un altre agafi el timó aquest, no? I li vaig dir, home, va dir si volia, jo vaig dir sí, però jo vull anar una mica més enllà, vull fer un pas més enllà, vull crear un squad a Catalunya. I si vols et concreto els motius. Sí, i tant. Mira, en primer lloc, i el teu canal això ho entendrà perfectament, la nostra llengua. És a dir, nosaltres ara tenim els formularis en català de quan demanen esdeveniments, quan ja demanen quines condicions hi haurà, etc. I ens podem dirigir més en català i ho veuen com més proper, no? Cosa que fins ara era impossible, no? No ho fèiem. Tenim xarxes socials. Clar, l'Spanish Garrison,
acontentar 840 persones no pot a totes, no? Nosaltres amb les nostres xarxes socials podem publicar un nou ingrés a la Legió, podem publicar un nou vestuari que un ha tret, podem publicar en català i castellà, que fins ara l'Spanish Garrison ho feien en castellà només, lògicament, no? Ho feien en castellà. Nosaltres podem afegir, a més, l'idioma català, no? Amb les nostres publicacions. Que també algú m'ha dit, diu, però que ho fareu en català o no? Ho farem en català perquè som Catalunya Squad. També ho farem en castellà perquè som Spanish Garrison. I potser, com que la mare de tots és la Legió 501, que és dels Estats Units, de fet, l'autorització en anglès, també. He hagut d'escriure en anglès, no en castellà ni català, he hagut d'escriure en anglès i m'han contestat en anglès. Vostès a partir del 8 de setembre ja poden exercir funcions de Catalunya Squad. Clar. Doncs molt bé, està bé que el català i que Catalunya tingui un espai també a aquesta organització tan gran, no? que és la Legió 501. Mira, pel xat, en Molotov diu, jo m'apunto amb els Ewoks. Sí. Els Ewoks són la Rebel Legion i tinc que explicar que hi ha principalment 3 organitzacions, no?, reconegudes per Lucasfilm, que són com bastant importants, i amb les que treballem i en diem germanes, no? És a dir, jo quan en surt un esdeveniment convido a la Rebel Legion i els Mandalorianos, no? Som 3 organitzacions, no? I l'Ewok és de la Rebel Legion, no? També hi ha personatges que són d'ambdós, de la Legió i de la Rebel, perquè, per exemple, jo tinc l'Edrio Totubes, que és un personatge que surt a Rogue One, i també em sembla que Han Solo surt al final de tot, no? I aquest personatge, doncs, clar, primer treballava com a mercenari per l'Imperi, per tant l'accepta la 501, i després també, quan l'Imperi destrueix el seu planeta i tal, i els esclavitza i no sé què, doncs es passa a la rebel·lió amb el Saw Gerrera i, per tant, també és acceptat per la Rebel. Això, hi ha personatges que sí que estan a les dues. Ja el vas triar expressament per això, perquè pogués estar a totes dues? També, sí. L'Ewo fa molta calor per això, M'ho puc imaginar. I l'Ewo i el Chewbacca fan molta calor aquests. Vull dir que Déu-n'hi-do, és esprit de sacrifici. Això es necessita esprit de sacrifici per això. Esprit de servei i de sacrifici, les dues coses. I bé, si algú vol entrar a formar part, com ho pot fer? Què és el que ha de fer? En principi, la part, diguéssim, administrativa no és complicada, no? Tu t'inscrius al fòrum de l'Spanish Garrison, presentes, si vols, si no, i tu has d'anar, diguéssim, anant al gra, has d'anar a un correu electrònic d'un reclutador que es diu a mostrar-li el teu vestuari, no? Que vegi que s'ajusta als cànons del CLR, que en anglès ve a ser alguna cosa així com Costume Reference Library, o alguna cosa així, no? Bueno, és una referència de llibre de vestuaris, de costum, i allà doncs explica aquest casco necessita aquest color, això necessita que sigui de pell, aquí aquests rematges, i això. I el tema està que aquests vestuaris, el de Stormtrooper, que tinc aquí al cas, doncs el de Stormtrooper sí que hi ha botigues online i físiques, no? Algun lloc que el fan, no? I es pot comprar sencer. Però hi ha, per exemple, el de Vader, Boba Fett, tot això requereix, un et farà les impressions 3D, l'altre tu ha de treballar la pell, has de trobar aquell tipus de roba amb no sé quina persona que ven teles, i la veritat que jo personalment amb això no, jo sóc més de comprar i encarregar-lo i comprar, però la majoria de la gent s'ho fa ells i es tarda temps, O sigui, es tarda temps, no, en 2 mesos estic, no. Temps és 1 any i 2, hi ha provadors que els encarregues i et diuen et poso la llista i com a mínim fins d'aquí 8 mesos no te'l podré començar a fer, vull dir, costa. Perquè no és quartos i el compro. Amb el Trooper poder sí, i algun altre, però els altres no. Només les botes, per exemple, de la Rebel d'un Jedi no es troben, no es venen a cap botiga, no? Clar, les has d'anar fent tu. Sí, i per sort cada vegada també, ara al C840, la veritat que ja hi ha molta gent entre nosaltres que diuen, mira, la tal fa vestits de Jawa,
aquest imprimeix molt bé en 3D, aquest fa les armes, tu, i les lija bé, i les pinta de nassos, aquest Mandaloriano, i cada vegada anem tenint més recursos entre nosaltres, no? O sigui, la majoria de gent que a la que has d'acudir per acabar-te el vestuari solen ser membres, no?, de la 501 de la Rebel. Clar. I molt bé. I clar, pot ser que te'l facis i que llavors no te l'acceptin perquè hi ha alguna cosa que diuen no, això ho has d'acabar de polir, ho has de canviar perquè no està del tot bé. Sí, hi ha, per exemple, un cas que passa molt amb els Jawas, que m'han comentat, no?, de que la costura aquesta d'aquí, de l'ombro, doncs ha de quedar just aquí, no? I n'hi ha que la posen més avall. Bueno, doncs amb això no t'accepten. I molts cauen amb aquest error. Doncs hi ha qui té molta roba pot descosir i fer-ne una fins aquí, però qui ja se li ha acabat la tela no pot ja, no? I acaben renunciant. Passa, que hi ha gent que ho deixa, Sí, en coneixem més d'un, Però, esclar, és que si la costura ha de ser fins aquí, que la pel·lícula és així, ha de ser així. I encara que qualsevol ciutadà profano, diguéssim, el vegi i digui, oi, és un Jawa, que xulo, per als jutges, reclutadors, no va. No s'accepta. Clar. A vegades hi ha coses de pell o de polipiel, depèn, no? Vull dir, canvia, no? Jo me'n recordo que, bueno, tinc el de Vader, no?, també, i demanaven que fos de llana, no? I a veure, jo els hi vaig dir, hosti, n'he trobat una que és 70% de llana, no?, de teixit, no? I em van dir, vale, no? Em sembla que valia, no sé si a 12 euros o 15 al metro o 20, vull dir, clar, feien falta 12 metres la capa, no sé quants més la bata, vull dir, és caríssim tot això, tot és caríssim. Sí, vas sumant cada part. No és un llençol, no és una capa de llana, que bueno, a mi me la va fer la meva dona, la Rosalie, que també té un Jawa i està al mundillo, no? Perquè, clar, si no, les hores que s'estan fent allò també les hi has de pagar, perquè s'estarà hores, puja tot molt, Moltes coses venen dels Estats Units, llavors hi ha els arancels, és Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Però, bueno, cada vegada aquí més artistes i més artesans, diguéssim, estan desenvolupant-se. Molt bé. I llavors, bé, ho has comentat una mica, quins esdeveniments feu, però també n'hi ha un que és com el gran esdeveniment, que és el Training Day, no? Sí. En què consisteix això? Pues es fa un cop a l'any una desfilada, doncs cada any en una ciutat diferent, no? Es presenten propostes, votem, i sí, sempre cada any surt alguna, no? Aquest any ha estat a Saragossa, ara fa una setmana o dues, l'any passat va ser a Madrid, l'altre a València, jo he estat també a Sevilla, Còrdova, Salamanca, no? I bé, es tracta normalment de 400 a 500 vestuaris de la 501 i potser un centenar o dos de la Rebel, més els Mandalorianos, els suports, no? I es tracta d'una desfilada, no? Abans es fan uns photocalls, es fa per tots nosaltres, per exemple, una barra solidària que es diu, va haver una associació que es diu Cuatro Gatos, per cert, no?, que és de protecció dels animals, i els entrepans que ens venien i les begudes pel got pagàvem, i tot això va per ells, no? Ja et dic, ha d'anar associat sempre amb un acte solidari, no?, diguéssim, no? I sí, hi ha altres donacions que van fer entitats com l'Ajuntament de Saragossa, no?, també per poder tenir aquesta desfilada i tot, no? I, bueno, és una trobada de Germanó molt interessant, no? A part, tot aquest mundillo porta el marxandatge de que jo tinc una camisa Racing que es diu, jo m'he fet un pedaç, un parche personal, jo, els de Saragossa, el maco dels squats, no?, els de Fierzo, anaven allà amb el seu cachirulo, no?, i ens en van regalar un, amb una imatge d'un trooper, no?, els de Galícia Squad venen amb les seves faldilles, no?, com celtes, no?, vull dir, és una cosa que dona molta personalitat i molta identitat, no? I per això aquí a Catalunya, també, a part del que he dit abans de la llengua, volíem l'esquad, no?, perquè et dona personalitat, et dona identitat, i des que ho tenim, doncs, hi ha gent, cert, que des de l'Instagram ens ha escrit dient, ei, jo vull ingressar, i tenim ara mateix un grup de WhatsApp amb 6 reclutes, 6 aspirants, alguns tardaran 2 anys a fer-se el traje, el que volen ingressar, que han estat interessats, o que tenien, hi ha una noia de Figueres que tenia un oficial de Star Wars, que ni s'ho havia passat pel cap, no el tenia i ja està, no la vam veure un dia, a l'esdeveniment La Friki de Banyoles, vam anar a una associació que es diu Neurostany, que és de malalties
degeneratives, no? I va passar per allà i li van dir, oi, mira que nosaltres tal, i doncs resulta que quasi el té acabat del tot, un vestuari rèplica de Star Wars i no li havia passat pel cap, no? Doncs tenim 6 persones ara interessades que ha fet com un boom això, no? I a part, dintre l'organització, doncs m'està ajudant molta gent, no? També amb moltes altres coses, en fer-ne difusió i em ajudar amb el que sigui, no? No tots som uns 50, Déu-n'hi-do, no? Però sí, molts que abans doncs, tenien una actitud més passiva, ara han dit, ei, a mi si necessites alguna cosa, doncs avisa'm i tal, i això doncs ajuda, no? Ajuda a fer més pinya i cohesió, no? Molt bé, doncs nosaltres també portarem el nostre granet d'arena per si algú... Si demà comencen les trucades de reclutes, no? Exacte. Molt bé. No, la veritat és que compensa, ostres, puc anar a TV3 ara i explicar-ho això, no? O a la televisió de Saragossa, els del Cierzo han anat i ho han explicat. I segurament que hi haurà gent que s'interessarà allà. Però clar, aquí amb tu som gent friquis, no? Que venim per això, no? És el públic. Jo segueixo tu i hi ha dies que, i jo el que al·lucino de tu a vegades és, hosti, com és que com ha trobat aquest tio que va fer de doblador? Com ha trobat aquest que va fer aquests dibuixos? Algú que ha col·laborat d'alguna forma de Star Wars, de català, jo ho desconeixia, no? I Déu-n'hi-do, això rascar també molt, eh? Sí. Però també m'agrada, no? Jo ho descobreixo i m'agrada doncs, descobrir-ho a la resta de gent. Sí. Perquè hi ha gent fantàstica catalana, perquè a vegades no cal anar a l'altra punta del món. Tenim gent ben a prop que fa coses de Star Wars i que fins i tot ha treballat a Star Wars fent coses fantàstiques. Vols que t'expliqui algunes anècdotes gracioses o què? Home, i tant, sí. Mira, jo una vegada vaig anar també... Bueno, abans tinc que dir que també anem a esdeveniments privats, eh? El que passa que ens diuen, vosaltres podeu anar a esdeveniments privats, no? Podeu anar a una boda, a una comunió, a un bateig, a un aniversari, gratis. Però la persona que us demana, per cada personatge que hi va, doncs hi ha uns preus fixats, ha de fer una donació a una entitat solidària, no? I així ho hem fet. Aquest any ja hem fet un aniversari, una comunió, i ara properament, aquesta setmana, tenim una boda, no? I, bueno, segons el nombre de personatges, quina entitat li vols donar? A vegades es diuen, tu mateix. I a vegades diuen, no, jo el meu home ha passat el càncer, li vull fer la sorpresa, que és fan de Star Wars i ho donaré a l'Associació Espanyola contra el Càncer, no? El preu que s'estima. I, bueno, també és una forma de poder arribar a un esdeveniment privat, però que al final va parar també en una entitat solidària. I les anècdotes, una vegada, me'n recordo que estava en un esdeveniment i era per a Barcelona, és clar, què passa a Barcelona? Vaig tenir que deixar el cotxe al parquímetre perquè era una zona, hi ha zones a Barcelona que no hi ha ni pàrquings públics pagant, no n'hi ha, era parquímetre. I clar, allò es va allargar, a mi se m'acabava l'hora i vaig tenir que sortir vestit de Stormtrooper allà al carrer, a buscar monedes i clar, una dona que hi havia per allà molt catalana d'aquestes que em va mirar amb una mala bava, vostè no s'ha cregut, què fa aquí? Em va fotre una bronca allà que no vegis i vaig explicar una mica, no, que estem aquí, que tal, que mentre posant les monedes, que no tenia tacte, que, en fi, no. Després, ara fa poc també vam estar allà on hi ha allò del 1714, al Born, de Barcelona. Sí. Va haver la donació de sang, vam anar a col·laborar i sortim a fora. Clar, ja passen molts turistes, no? Me'n recordo que estàvem nosaltres al Pol, que anava de Clon, i un estranger es va demanar de fer la foto, sí, la fem, encara que no vinguis a donar sang, si és per allà la fas, no? I va treure un bitllet de, no sé si de $5 o 10 o quan era, i insistia en donar-nos-el, no? I nosaltres, no. Això potser allà al Coliseu de Roma sí que cobren, no? Els romans aquells per fer la foto, però nosaltres no, de cap manera, no? Vull dir que, va resultar graciós també perquè l'home insistia molt i deia, no pot ser, no? Vostès aquí no m'ho han demanat, però segur que he de donar alguna cosa, no? Així, no? Llavors també n'hi ha de motives, no? Recordo que desembre passat vam anar a l'Arenys de Munt, crec que és, sí, amb una entitat de monges que tenen menors tutelats, molt petits i que Déu-n'hi-do, no? Com els hi haurà anat la vida que estiguin allà, no? Hi ha una associació motera, que és l'associació de motera catalana, no? Que amb un tal Lau, no? Que ens va demanar que l'acompanyéssim i tal, no? I inclús els hi donen uns regals als nens, a cada un nominals i tot, no?
i bueno, aquest li entrega el Vader, no? Aquest altre regal va ser cosa d'ells, però els entregàvem nosaltres també, ens van deixar col·laborar, i hi havia un nen allà pobre que amb el Jawa el tenia, bueno, eclipsat, no? Enamorat, no? I com marxava una pena, i li donava la mà així si no volia marxar. Clar, la persona que estava allà al Jawa, doncs, hòstia, també es quedava que una pena que no vegis, no? Com la de l'hospital del nounat, no? Vull dir que va ser molt motiu. Clar. I una que és molt graciosa és que la reacció dels gossos amb el Chewbacca. Hauries de veure perquè riuries, no? Ostres! O sigui, els gossos, o sigui, allò se'ls deu girar el cervell, no? Deuen dir, aquest és com jo, però com 100 vegades, no? No sé. I a l'aquell els hi fa una mica el gest, es foten a abordar i tenen por, s'amaguen, vull dir que és molt graciós la reacció dels gossos amb el Chewbacca. El Chewbacca, que és de la Rebel, és el número 1 que trau a sí, ho vaig poder comprovar en primera persona a l'esdeveniment que us vaig acompanyar allà a Cornellà. Sí, era el triomfador. Molt bé. I clar, hi ha coses també curioses que, per exemple, una vegada em vas comentar els Mandalorian Mercs, que ara ja no es poden dir Mandalorian Mercs, sinó que s'han de dir Mando Mercs, no? I això va ser perquè quan es va estrenar la sèrie de The Mandalorian. Sí, crec que va ser també per això també com dels drets d'autor, no? Sí. És algo així. O sigui, clar, és curiós que... Sí, mira, t'explico que a nosaltres ens diuen, ei, quan aneu a algun lloc, la gent ens demana el logo per posar-lo al cartell, no? Sí. El rètol. I diu, sí, poseu el logo, el vostre. I digueu que venen personatges d'una galàxia molt llunyana. Digueu que venen personatges galàctics. Digueu que venen gent del lado oscuro. Però diuen, digueu-li que no posin Star Wars. Aquesta és la nostra marca. Ells venen a dir com, jo t'autoritzo a fer això per actes solidaris, però no posis la meva marca a primera línia. Perquè si ho fas malament i no ho fas bé, doncs no vull que em taquis a mi, no? Bueno, té un cert sentit, té un cert sentit. Sí. Que diguin, no posis Star Wars, perquè Star Wars és una marca registrada de Lucasfilm, no? Clar. Deixo... Però a mi em va sorprendre, no?, que Mandalorian Mercs era el nom original, llavors es va estrenar la sèrie de The Mandalorian i ara van dir, no, ara heu de canviar, poseu-vos Mando Mercs perquè Mandalorian s'associa ara amb la sèrie, no? Sí. És un capítol a part, això de les seves condicions. Per exemple, per fer el logo del Catalunya Squad, doncs tu no pots transformar un personatge, no? Sí que hi ha algun logo, per exemple, d'abans d'aquestes normes, que les van canviar, que sí que té el cas de Stormtrooper fent que sembla no sé què, que tal. Ara no, ara han dit, no, a l'Stormtrooper, el Vader, qualsevol personatge dels nostres, vostè no el pot retocar per res, ni canviar-li el color, ni... No volen, no? És més, ha de ser algú de l'Squad. Per exemple, el logo de la Catalunya Squad és l'Héctor, que té un Stormtrooper de vestuari. I va dir, i els vaig demanar als companys, passeu-me fotos, i amb el dissenyador que li vam encarregar li vaig dir, decideix tu quina és la que quedi millor segons la composició, els colors i tot. I va agafar la de l'Héctor i la foto. No és un personatge de Star Wars de Lucas, és un membre nostre que està allà, en plan animat, però està allà. Després també no pots posar, si poses elements del món real, han d'estar en segon pla. Nosaltres tenim la muntanya de Montserrat, Chandrila, allà, darrere el Stormtrooper. El logo és espectacular, s'ha de dir. Sí, i no té propietat intel·lectual. Montserrat és de tots, està clar. Hi ha quantitat de comerços que posen la silueta, que el fan servir, no? Després no es poden posar banderes. Tu després amb els colors pots jugar, evidentment. Home, en el logo es veu clarament les 4 barres de Catalunya, però estan posades d'una manera, no? Que no és una bandera com a tal. Els de Canàries tenen els colors blau cel, blanc i groc, allà entremig d'unes illes, no? Els d'Andalusia tenen també tot el verd i el blanc per allà. Els de Galícia Squad han posat un bob sobre un trooper blau i blanc. Vull dir que, en definitiva, no és una bandera, està clar, i dona una identitat. I després també vam posar el mosaic del Gaudí, diguéssim, de l'art modernista, millor dit, i allà així que crec que es dona molta identitat i personalitat, i a la gent li ha agradat molt, l'estan demanant de tot arreu, està d'Austràlia, m'han dit, però clar, estem, diguéssim, que durant el primer any l'Squad no pot fer marxandatge d'aquest, perquè és una cosa que ens tregui de problemàtica, vull dir, doncs ja són coneguts per la Legión 501, sempre serà així, crec, però sí que a nivell intern nostre, doncs, per tenir identitat pròpia, per tenir personalitat, per tenir aquesta autoestima, ha revifat a tothom en aquest món i creiem que és interessant
també, doncs, com hem dit abans, per poder publicar en català Clar. i que la gent també ho senti més proper, no? I una altra cosa important, que és que l'Squad Leader, qualsevol de nosaltres es pot presentar i doncs, el votarem. Si no es presenta ningú, continua, no? I el mateix que hi ha, etc. No? Abans diguéssim que quan depenia els esdeveniments, la gestió d'esdeveniments depenia només de l'Spanish Garrison, tot i que fos un català, el que ells diguessin cuita't en tu i acceptés, tot, si el comandant, si el líder de l'Spanish Garrison plega i no es presenta, tota l'estaf pot canviar perquè es presenti una altra alternativa i te'l canvien. En canvi, ara la gent podrà votar, podrà dir, hosti, doncs jo el que ho porta doncs no m'acaba de fer el pes i voto l'altre. No? Saps? També és una forma de sentir-te més proper, al igual que hem deixat els membres triar més o menys el logo, el nom. No sé si saps, t'explico que van arribar a la final dos noms, Tramuntana i Catalunya. A mi sí que m'ho vas explicar, sí. I va guanyar per poquet Catalunya, va guanyar per poquet. Sí, per poquet? Mira. Hi havia un que va proposar el nom d'un bestiari del seu poble, del seu correfoc, no? Un altre va dir, jo vaig dir, també ens podríem posar perquè Imperi Romà, Imperi Galàctic, no? Tarraconensis, alguna cosa així que sigui històric però que són imperial, no? I algú va dir Tramuntana, no, però és que Tramuntana només és de... Ja, bueno, però se'ns reconeix, no? Vull dir que... Però al final la gent va dir, escolta... Home, jo per mi, Catalunya... Si no posem a Catalunya... Clar, és el que representa més a tothom, perquè els altres són més d'una zona concreta de Catalunya, però Catalunya és tot Catalunya. Els de l'Aragó, per exemple, com que fan també Sòria, doncs no es van posar Aragó, van posar Cierzo, que és un vent que en català no sé si és gregal o garbí, no ho tinc clar, sí, té un nom diferent en català, no? I em sembla que per Lleida encara arriba també, no? Aquest vent, sí. Com el de la Tramuntana tots tenim claríssim quin és, no? Sí. Aquest no tant. Molt bé. I bé, quin impacte tenen les accions que feu? Bé, això ja ho heu comentat, no? Ja ho has comentat, la recaptació de fons, però sobretot aconseguir somriures i aquesta emoció. Està clar, sí. Quan veus les fotos després d'un hospital, també de les infermeres i dels metges, doncs la veritat que causa impacte, no? I veus les cares molt alegres, no? No és el mateix veure en foto que veure'ls allà, ja t'ho dic. M'ho puc imaginar, clar. És normal. Jo també havia anat a vegades al Saló del Còmic i això, abans d'ingressar, ja els havia vist allà, la Legió, i altres grups, no, també. I, hosti, quan els veus allà és diferent, és diferent. Això és també la màgia de Star Wars, perquè Star Wars, personatges de Star Wars és capaç de crear això, no? No sé si altres sagues aconsegueixen tant efecte. I et diré una cosa ara, aquí a Saragossa, la desfilada, o sigui, jo, per mi, la cosa que més m'ha emocionat, no he plorat, però quasi, o sigui, anava per allà i veia tants nens volcats, disfressats amb les orelles del Grogu. Clar, és que el Mandaloriano ho ha canviat tot. La majoria dels membres de la Legió 501 comencem a tenir uns anyets, Ja hi ha jovent, però la majoria, també és veritat que de 30, 25, 30, 35, estàs en una part de la vida en què tens altres prioritats. Segurament acabar d'empenyar el món laboral, segurament pujar uns fills i poder no estàs tant per això, no? A partir dels 40-45 segurament estàs més estabilitzat, els nens ja van sols i molta gent a aquesta edat quan s'hi posa. També em va passar això, vull dir. Però veure tants nens petits i pensar, hosti, quin futur té això? O sigui, aquests nanos no oblidaran mai això, tindran fotos i quan tinguin 40 i hagin criat els nens i laboralment s'hagin encauzado, no? Doncs segurament ingressaran i seguirem vius, no? Nosaltres, o sigui, Star Wars d'aquí 2 anys farà l'episodi 4, l'any 77, d'aquí 2 anys, 50 anys, això s'ha de celebrar, Roger? Oh, i tant. S'ha de fer festa grossa. Aviam què fem, no? Però està clar que després hi haurà tota aquesta generació que ha crescut amb el Mandalorian Grogu, que jo m'han caigut les llàgrimes veient quan surt el Luke Skywalker i l'R2 i ho van a rescatar. O sigui, jo i la Rosalie aquí, vull dir, sense cap vergonya ho dic, no? I ho he vist un altre cop i un altre i carai, no? No, és que Star Wars és una saga que s'ha sabut renovar molt bé. Sí, veure tants nens així, la veritat que et deixa molt bé, no? I dius, ei, això
que bé que ho hem fet, no? I que agraïts que estan la gent, no? Sí, sí. Hi ha futur, hi ha futur. Hi havia zones, àrees a Saragossa sense tanques, perquè ho van fer molt bé, però hi havia sense tanques perquè era curva o passava un tramvia o no sé què, que un moment no passava, i la gent allà, quieta i no Respectant. Sí. No hi havia tampoc, a vegades hi ha fotògrafs d'aquests clandestins, càmeres bones, que es colen i tal, jo no em vaig veure com a altres llocs i molt bé, va estar molt bé, no? Clar, perquè vosaltres també quan aneu a esdeveniments d'aquests hi ha voluntaris, no? Que també ajuden una mica a posar ordre, que segons Sí, qui, per clar. exemple, en Xubaca, que no s'hi veu gaire, i Exacte. segons per on ha d'anar... Algú, per exemple, jo, doncs, com que es fan quilòmetres caminant amb una desfilada o a l'estiu amb una... Allò tenim prohibit, coses també de Lucasfilm, són moltes normes, pot treure'ns el casc en públic o la màscara per evitar, doncs, suposo que es perdi la màgia o el que sigui, no? Home, No obstant, diuen, quan es vingui la premsa i s'us entrevistin, Lucasfilm diu t'has de treure la màscara, no pots actuar com un personatge dels nostres, l'has de treure i que se't vegui. Quines coses. No ens passa, que vingui... Sí que en algun saló ha vingut algú de TV3 i llavors sempre hi ha algun oficial, recordo el Bernat, aquí al saló del còmic, que va sense màscara, i ell, a més, era el gestor d'events, d'esdeveniments, doncs ell parlava, no? I els demés no... Doncs clar, quan vas emmascarat, amb una aigua, amb una palleta, allà mires de filtrar-la, i això, gràcies al que es diu apoyo, per al suport, no? Diguéssim, seria, doncs ens ajuda a mantenir que la gent no s'estiri molt a sobre, perquè hi ha gent també que potser vol abraçar molt fort i es pensa, clar, són vestuaris delicats, molt delicats. No? I jo també he estat al saló del còmic i m'ha vingut altres noies, no? que venen de cosplayers, allà tipus manga, superexuberants, no? I m'han vingut i m'han dit, ¿te puedo tocar? No? O sigui, pensava, ai, que bé, tu, que et digui que es vol fer una foto amb tu i et vol abraçar, tocar, però no estrujar, sinó, faig que així, i pues sí, hòstia, que bé que ho demani, tu, perquè hi ha gent també que van una miqueta d'allò, o algú que et toca el casco així, pensant que... I heu tingut alguna vegada algun problema, algun incident? El casco pot estar de 170 en amunt, ara diria jo, aquest que he ensenyat abans, vull dir, clar, que vingui un tio i clar que et toqui, doncs... Us ha passat alguna vegada que heu tingut algun incident? Sí que ha passat, sí. Però no és habitual, no? Per sort. No, el que passa més és que sí que em vulguin abraçar més del compte i clar, jo la veritat que no sé com han filmat les pel·lícules perquè no tens mobilitat, no tens visibilitat, vull dir, bueno, sí que n'hi ha una, crec que és l'episodi, no sé si és el 4, que es veu un trooper... Sí, que es dona un cop al cap. S'ha passat molts cops això, no? Vull dir, és que no m'estranya. Jo conec un Stormtrooper que pot seure, Sant Trooper, però normalment jo no m'atreveixo perquè segur que sentiria alguna grinyolada que no m'agradaria. No? I esclar, jo també els que avisa Lucasfilm per gravar, com per exemple la pel·lícula Rogue One, al metro de Londres, en una de les estacions, que no me'n recordo com es diu ara, Canary Wharf? Canary Wharf, o no sé què, que era Scarif, no?, el planeta aquest. Doncs allà es veu, hi ha fotos als llibres, no?, de tots asseguts allà i tal. Però clar, allò els han de destrossar, suposo, que no sé si cobren o no, però... Clar, en aquell cas, com que és només per al rodatge, doncs mira, si després es pot aprofitar, doncs ja està. Qualsevol de nosaltres, per sortir una pel·lícula de Star Wars així, jo crec que ho faríem. Sí, faríem el possible. Ja comprarem una altra armadura, no? Sí, perquè valdria la pena, només per això. Sí. La sort que han tingut de que vinguessin aquí a Montserrat, no? Sí. Jo diria que a Canàries, a Sevilla, a València, Castelló i Montserrat. Fa 2 anys a Andor va ser... Sí, a Xàtiva. Castelló, València i Montserrat, però que hem estat 40 anys que aquí no havien tornat. No. Sí. De fet, ara m'ha vingut al cap que per The Mandalorian, a la primera temporada, van demanar membres de la 501 per posar-se de fons per omplir. Que eren, doncs mira, amb les seves armadures, que clar, estan tan ben fetes que poden aparèixer perfectament en una sèrie, en un producte oficial. Lucas és membre d'honor i ho va acceptar i tot. Sí. Que per cert també, com a curiositat, la 501, que després és el nom que li van posar a la legió de clons d'Anakin, però el nom el van agafar de l'associació, és a dir, primer va ser l'associació i després van... Ah, sí? No ho sabia ben bé, això. Jo tot no ho sé de Star Wars, tu sí, Jo tot no ho sé. Sí, això és... Sempre m'havia preguntat, coi, aquest nom, no? Què va ser primer? No el deixaven massa clar.
Doncs sí, primer, jo pel que tinc entès, primer era l'associació de cosplay i en honor seu doncs van fer aquest homenatge agafant el nom. Sí, la 501 també li diuen Vader Fist, no? Que vol dir el puño de Vader, no? Ah, sí, Que, sí, sí. bueno, el Vader té el gest aquest que Sí, fa, sí, no? sí. I tot això, no? Tu el fas, no? També? I també hi ha el lema de los chicos buenos, los chicos malos haciendo cosas buenas, no? Ah, L'haurem de catalanitzar ara que tenim Squad, no? exacte. Sí, sí, sempre ho posa a la web de la Spanish Garrison. No? Està bé, clar, clar. La veritat que això que has dit tu del Training Day dona molta germanor i solidaritat, i t'he de dir que des de la Spanish Garrison majoritàriament el comandant ens ha ajudat, el líder de l'Iñaki, el líder del Imperial Capital Squad, que són la zona de Madrid, Toledo i això, que també s'han posat aquest nom perquè no és ben bé Madrid, és Clar, també altres agafa... territoris, no? Doncs també ens han donat molt suport i ens han informat sempre, i a part, doncs, quan feu la votació digueu-nos que no ens ho volem perdre, i amb un 82% ha de votar tota l'Spanish Garrison, ha de votar si s'autoritza que es faci l'Squad a Catalunya. Un 82% va votar que sí, que jo penso que hem quedat molt contents i agraïts, no?, d'aquest impuls i aquest suport, no?, que tinguis de fora, tant el d'aquí ja se suposa, esclar, no? Doncs la veritat que sí. I, bueno, nosaltres, jo i la Rosalí, igual que hi ha gent que amb la moto, doncs amb la parella fa viatges amb moto, doncs jo i ella, si podem, doncs hem estat, ja et dic, a Pamplona, jo i molts altres catalans, a Sant Sebastián, a tots els TTs aquests de Salamanca, Sevilla, Córdoba. I aquí a l'Aragó, amb els germans del Cierzo que diem, no?, de l'Aragó, doncs he estat 2 cops a Barbastro, una a Huesca, a Jaca, a Binefar, a Saragossa he anat 3 cops. Vam anar a una cabalgada de Reis el primer cop a Saragossa. Que fotia un fred al gener. Ostres. Fotia un fred que no vegis, no? Però molt bé, també, va estar molt bé. Sí. La gent no rep bastant bé. Llavors, sí, perdó, digues. Sí, et diré una cosa. Les ciutats petites, com Salamanca o Córdoba, a veure, el que no és Barcelona i Madrid, o València, és on ens reben millor. Per què? Perquè tu a Barcelona o Madrid, no és que siguis una molèstia, però per ells és, hòstia, avui venen les infermeres, demà protesten els profes, demà els 70.000 de la flotilla, no? Ja estan acostumats a més coses, més... I, bueno, demà qui li toca? Aviam, els taxistes, ara els friquis aquests venen aquí, que no sé què. Clar, és uns més, mira. La gent de Salamanca deia, hòstia, és que todo se hace en Madrid. I si viene Bruce Springsteen, tocarà en Madrid, no aquí. Si facen no sé què, de qualsevol esdeveniment, d'arts, de quadros, tot serà a Madrid. Hòstia, que vingueu aquí a fer això. Doncs van preparar les botigues de pastisseria amb pastissos de Star Wars, a les llibreries, a la portada tot eren llibres de Star Wars, el Rogue One, l'episodi 1, el 4, no sé què. Tot molt enfocat així, no? Amb una hamburgueseria, doncs, l'hamburguesa aquesta de pa negre, no? Del Vader, li van posar el nom. Ara li diuen de la miércoles, també, vull dir. Es va adaptant, segons el negoci, I, bueno, i coi, et sents que, hosti, que bé, no? I a part l'Ajuntament encantat i els hi dona suport, no? I els ajuda, no? Amb els rètols, perquè nosaltres, clar, diners no paguem quota i sí que s'accepten donacions, però nosaltres el que diem és, no, la donació és per l'ONG i ja està, no? Ho acabem així, no? Vull dir, en principi sí que hi ha alguna cosa que algú, per la web mantenir-la i tot, però la prioritat és la prioritat. Molt bé, molt bé. Llavors, així en general, diries que ha tingut bona rebuda la creació del Catalunya Squad? Sí. He vist els membres que estaven en alguna altra associació que quan s'han assabentat però ràpidament s'han comunicat. D'altres persones ni sabien que existia la Legió 501 i hosti, sobretot a través de l'Instagram. I saps, com puc fer-ho, tal i qual, no sé què, i tal. Sí, ja et dic, tenim 6 aspirants, que alguns tardaran el seu, el vestuari que volen, a venir, o ara vindrà un de suport, també una missió que farem al Castell de Montjuïc, doncs, bueno, a poc és anar-ho coneixent, anar-ho veient. Veig que a poc doncs, van augmentant els seguidors i això ens fa més coneguts, no? I ha tingut bona rebuda. I a part, els membres, doncs una miqueta més s'han implicat, no? Fins i tot fa poc hi va haver-hi un aniversari a Lleida, al Carràs,
que, com et dic, era la dona que deia li vull donar sorpresa al meu marit, que fa l'aniversari, ha passat un càncer, però se n'ha sortit, i jo ho donaré la societat contra un càncer. Clar, a Lleida tenim un membre a Girona, 2 a Lleida. Clar, anar allà, hosti, tu, una quilometrada que, clar, a veure, quan és un demanem privat, com et dic, a part de la donació sí que li demanem que ens pagui la gasolina. Però tot i així, cadascú té la seva vida. I, hòstia, anar a Lleida, especialment un tio de Barcelona, bueno, doncs un membre de Lleida hi va anar sol. I li va dir, hòstia, no tens per què anar-hi sol, no hi vagis, què tal? I no, el Toni doncs hi va anar sol i és d'agrair, no? Perquè, bueno, es va sentir com en família allà, érem en petit comitè, no? Amb una masia que ho van celebrar, però vaja, que realment ha tingut esperit de servei i esperit de sacrifici, no? I potser en un altre moment hagués dit, coita, tu, jo no puc i ja està, no? I ara, doncs, com que s'ha animat una mica la gent, no? Molt bé. O sigui, serà un pico i ja està o no, no? Jo penso que anirà creixent molt més. Són els 6 que s'han interessat per ingressar, no? Molt bé. Sempre hi ha gent. Segur que en seran molts més. Sempre hi ha gent que la vida els porta, i jo un dia diré, oita, fins aquí, l'altre no sé què, sempre és una situació lenta, però va passant, no? Com a les feines, no? També on he treballat i tal, doncs no sempre tot és igual, no? Però sí que almenys tenim ara unes persones que s'han interessat i han dit, doncs mira, no? Molt bé, sí. I sobretot el parxe, el pedaç aquest està molt sollicitat. I hi ha gent que em diu, guarda-me'l, a veure, guarda-me'l. Nosaltres el posarem a la venda, però no és negoci, t'obliguen també, una altra norma és preu de cost més el transport és el que heu de cobrar, ni un cèntim més. I es vendrà quan es faci a totes les Jo en voldré un, ja t'ho dic. Sí, però clar, cada membre segurament només cada membre en podrà comprar 2, no? Llavors, bueno, si els 50 catalans en comprem 2, ja 100 hi hauran volat. En deixen fer només 250. Per què? Crec que suposo per evitar la tentació de fer negoci amb això. Però, bueno, quan has acabat l'any pots tornar a fer 250 més. Al final, tothom el tindrà, no? Però sí. Doncs jo espero amb candeletes el marxandatge de Catalunya Squad. Fins i tot el fòrum de la 501 en anglès, no? Jo em vaig assabentar perquè em van enviar un correu electrònic i vaig dir, hòstia, això sembla que sigui que digui que ja ens ha autoritzat, no? Llavors vaig entrar al fòrum de la 501, New Squad, no sé què, i la gent allà, congratulations, tal, quin partit tan xulo, tal, i 5 o 6 van contestar, i jo vaig dir, que em sembla que ens han donat l'alta. Van fer una miqueta, els hi van passar el meu correu electrònic per comunicar-se, i en compte de comunicar-li amb el comandant d'aquí, m'ho van comunicar directament. Llavors jo li vaig dir, no, la jerarquia és la jerarquia. M'ha passat això, crec que ha sigut un error sense voler, i tu ho has de denunciar. I després jo ja ho diré als meus, no? Per primer has de ser tu, no? Vale, cap problema, no? I va quedar aclarit de seguit, no? Molt bé. I sí, va ser un dilluns 8 de setembre, que va anar ràpid, O sigui, més que res, el que hem tardat més és el logo, hem tingut l'artista, ha de ser així, esclar, perquè és que com te'l tirin enrere, que has de tornar a contractar i tot, i no? Ara, les 4 esteles del Caza, n'hi ha una que no saps de quina ala surt, no? Hòstia, no sé què, no? El mosaic trencadís, que es diu, no? Doncs clar, segons si és més gran o més petit a les peces, queda més xulo, no? Quins colors hi posem, o sigui, i a veure, si som 50 aquí a Catalunya, tots 50 l'haguessin fet diferent, Això és així, Sí. Igual que tu dius ara, hòstia, hem de fer un sopar de Nadal, a mi em va aquest dia, a mi em va bé aquest. Has de dir un dia al final i fer-lo perquè no estarem mai d'acord. Però clar, al final aquest jo crec que representa bé a tothom, evidentment, tothom el faria una mica diferent, però jo crec que... La veritat que és dels 9 squads, aquest és bastant identitari i imperial també, clar. Sí, clar, com ha de ser. I bueno, n'estem molt contents perquè ens el sentim molt nostre, l'hem pogut participar i carai, que ja ens tocava a nosaltres, no? Que tota la Garrison tenia... I jo vaig voler tirar-ho endavant perquè ara disposo de temps, però sobretot, que vaig molt a l'Aragós del Cierzo, veia el dinamisme que tenien, no? Veia com, hosti, mira, la germana d'aquest ve de suport, ve de apoyo, ¿no? I tu no te haces un traje? No, yo me lo paso bien viniendo de apoyo y no quiero... Hòstia, tu, no. L'altre, hòstia, pues jo només faig fotos. Tenen... Al Cierzo, a l'Aragó, tenen bastanta varietat. Tenen una armera, tenen...
veig que els hi he donat un impuls i un dinamisme i unes ganes, no? Que al final de preparar el tu seu hi pots training participar de la manera que vulguis, Sí, no? sí, No ha de ser d'una manera concreta. això, no? Es pot I anar aquí ara, adaptant. a veure, això no serà així, ara sí que tenim persones interessades i dels que som, doncs, haurem d'anar creant aquest sentiment de pertinença que potser anàvem una mica tots... Diguéssim que sí, que hi havia una persona que feia un gestor d'esdeveniments que els feia molt bé, però a vegades aquest impuls faltava algú que tingués, diguéssim, una autoritat, no? De dir, hosti, tu millor, jo abans millor deia, ei, si fem no sé què, i al mi em podien dir, i tu qui ets, no? Per dir si fem el sopar de Nadal aquí o allà, perquè els gestors d'esdeveniments gestionar els esdeveniments molt bé, però a vegades, no? Doncs, i si fem I si, per exemple, això que et dic, el Training Day, uns van amb el Cachirulo, els altres... Jo els dic, què podem fer l'any que ve, quan anem al Training Day de Gijón? L'any que ve és a Gijón, el 3 d'octubre. Què podem fer? Què portem? Un mocador com els dels castellers que es posen aquí, que digui amb el logo? O fem una camiseta Racing de Catalunya que se'ns vegi i ens fem una foto tots junts? I tot això crea aquest sentiment. Comunitat, no? Clar, abans, qui ho deia això de fer? Podien dir, i tu qui ets, no?, per liderar. Ara no. Ara hi ha una estructura legal, reconeguda, amb el nostre logo, hem comprat les condicions legalment, i hi ha un líder d'esquad que pot dirigir, anem cap aquí, anem cap allà, no? Jo també m'he proposat una miqueta, i ho vaig posar als estatuts, doncs, home, si no m'avisen, jo m'oferiré amb una llar d'avis per anar un cop a l'any, jo almenys tinc que anar un. Vull també, al banc de sang ja hi anem, als hospitals ja hi hem anat aquest any a algun hospital, també hem anat amb bancs que és de persones disminuïdes psíquicament, no? O sigui, també busco una mica, hem anat a l'ONCE, això és una missió que va tenir la Revelation, fixa quina missió, hem anat a gent que és cega, a que ens palpin, amb cuidado, fans de les pel·lícules, a veure com és el Chewbacca, el seu pèl, com és armes d'aquestes modificades, que són com les terrícoles però modificades, no? Hòstia, és molt maco això, no?, que hem fet. O sigui, i m'agrada tenir una mica varietat, no? Hem d'anar a una missió de donació d'aliments, i que puguem dir, hosti, mira, el que hem fet, no? I ens sentim contents de fer-ho. I que cada una sigui una experiència diferent, no s'us fa repetitiu, perquè cada una té el seu... També hi ha les que vas venir tu, que era una estrena de reposició de pel·lícula, no? Que vam anar al cine, que allà no era solidari, però van autoritzar. Disney, Lucasfilm, home, jo emeto una pel·lícula de remake, no?, dels 50 anys, era? No, pels 40 anys de... Sí, dels 25 anys exacte, de la Venjança de l'episodi 3. Doncs foto un remake de la pel·lícula als cines i tal, doncs aneu-hi vosaltres, això, allà... Al final els hi feu un favor, perquè... Sí, aquestes, clar, també agraden, està clar, no? I si vas com la que anirem ara a Montjuïc, ara el dia... Ho he anunciat al Facebook, que també, en català i castellà, anem el dia 25 d'octubre al castell de Montjuïc, res menys, no? És un esdeveniment que es fa per nens que han estat en tractament de càncer i altres malalties. Després hi pot anar qui vulgui, també, però s'ha d'inscriure allà a la web d'Amigos del Castillo de Montjuïc, allà ho diu com s'han d'inscriure, no? I va Mossos, Guàrdia Civil, Policia Nacional, porten a la unitat canina, porten els cavalls de la Guàrdia Urbana... Hosti, bueno, també és una missió que principalment, no ho sembla, però també després és solidària. Clar. Doncs molt bé, Òscar, si et sembla anirem tancant l'entrevista, que encara que podríem continuar parlant, però jo crec que has donat tota la informació perquè us coneguin bé, si no us coneixien. És dir-te, si volen contactar amb nosaltres, doncs que... Sí, això, com ho poden fer? Si poses Spanish Garrison o Legión 501, aquí no et sortirà la de Nord-Amèrica, et sortirà la central, et sortirà la d'aquí i allà hi ha un correu electrònic, i si no, també tenim el correu tan simple com catalunyasquad@legion501.com. Molt fàcil de recordar. Doncs ja ho sabeu. Abans rebassat, Molt bé. I a quines xarxes socials us poden trobar per si us volen seguir? Doncs sobre l'Instagram, Catalunya Squad, i el Facebook. Jo crec que amb aquestes dues ja n'hi ha prou per anunciar esdeveniments i després com han anat i tot, no? Perfecte. Doncs ja ho sabeu, seguiu-los i us assabentareu de tot el que fan. I doncs res, Òscar, moltíssimes gràcies per haver vingut aquí a explicar aquest projecte nou
i molt, molt il·lusionant i molt interessant. Moltes gràcies a tu perquè ens has donat aquesta veu aquí, que tots els fans de Star Wars de Catalunya doncs sàpiguen que ara estem aquí també i que amb més personalitat i amb molta empenta. Doncs molta força, que la força us acompanyi. Gràcies, igualment. I res, a tota la gent que ens ha vist, doncs moltíssimes gràcies també per veure'ns en aquest directe, per comentar amb nosaltres, feu un m'agrada si us ha agradat i subscriu-vos al canal i seguiu a Manresa Trooper i a Catalunya Squad a Instagram i a Facebook. Vinga, que la força us acompanyi sempre i arreu!